Trango Cube GTX. Què és aquesta bota? És una novetat de la gent de l'esportiva i el que han fet és incorporar noves tecnologies. És una evolució de la mítica bota Trango S. I què és el que hem canviat o què és el que plantegem? La primera cosa que plantegem és que sigui una bota 100% sintètica, que porti una banda protectora completament al seu voltant per defensar-la de les zones on pot patir abrasió i incorporem també la mítica o la nova sola Vibram Cube. La goma Vibram Cube el que té de particular és que està feta única i exclusivament per als models Cube, amb l'avantatge que compta amb una àrea que li diuen Climbing Zone, que té molt bona adherència. El tema del Climbing Zone l'he explicat a lo llarg i ample dels nostres vídeos des de fa molt de temps, però el que té de particular aquesta sola és que a més elimina molt bé els fangs, que té molt bon grip, que té molt bona adherència, que per tant ens dona un nivell de seguretat molt alt a l'hora de pujar per llocs difícils. Més coses d'aquesta bota. Si sou observadors veureu que podem cordar fins molt a baix i que va muntat el sistema de cordatge sobre unes orelles que no estan cosides, no estan rematxades sobre la bota. Una de les particularitats de la Cube és que no té cap tipus de costura, per tant tota ella està completament neta i les costures que ja sabeu que sempre són punts dèbils, doncs en el cas d'aquesta bota han desaparegut al 100%. Més detalls de la bota. Ja hem incorporat una mena de polímer que va com enganxat i encolat, que és precisament d'on podem agafar els nostres cordons. Aquest nou sistema és un sistema patentat per la gent de l'esportiva i crec que donarà molt i molt que parlar. Òbviament és una bota 100% impermeable, però per què serveix una bota com aquesta? Doncs per posar-vos un exemple. És una bota que seria excel·lent per pujar, per exemple, un Cervino, sempre que les condicions climàtiques no siguin molt radicals. Què vull dir? No són botes calentes, per tant, molt apta per pujar un Cervino, molt apta per fer un trekking tècnic, molt apta per pujar a cims de 4.000 metres, per pujar a tots els cims del nostre Pirineu sense cap tipus de problema, però no apta per pujar un cim tan emblemàtic com el Mont Blanc, perquè és una bota que des del punt de vista tèrmic ens quedaria curta. Per altra banda, és una bota que dins de la seva gamma és força lleugera. És una bota d'un quilo 350 grams a la parella en el número 42. I això vol dir que és francament lleugera. Bé, una nova opció amb poc pes, amb altes prestacions des del punt de vista de tecnologia, de tècnica, de precisió a l'hora de pujar per llocs difícils. La gent de l'esportiva porten una temporada traient una gamma extraordinària de calcet i crec que amb aquesta, doncs això, risen el risc, d'acord? Vinga, ens veiem i fins una altra.